L'alcalde ens va dir que li proposéssim 3 projectes, nosaltres presentem 13 al·legacions, però a aquestes 13 al·legacions li diem volem un projecte i 2 condicions. Cedir els caps del terreny de Sant Cris, equiparació salarial de Badalona Comunicació i expropiar Covesa per salvar Calarnós. Si es compleix aquestes 3 coses abans del pressupost d'aprovació definitiva del pressupost, Esquerra Republicana hi votarà a favor. L'Esquerra Republicana volem ser útils, fem mà estesa al govern i a partir d'aquí esperem que l'alcalde compleixi la seva paraula, que ens asseguem a parlar i que Esquerra Republicana puguem votar a favor d'aquests pressupostos. I per això també aprofito, ja que m'has preguntat, per demanar a totes les forces d'aquesta ciutat, a tots els partits polítics d'aquesta ciutat i a la societat civil d'aquesta ciutat que si consideren que aquestes propostes que estem fent són útils per Badalona, ens ajudin a defensar-les, que no les haguem de defensar nosaltres sols, que s'hi sumin, que les fem més fortes i que al final es puguin incorporar totes, que salvem entre tots Calarnós, que fem que se cedeixi el cap de Sant Cris entre tots, que aconseguim l'equiparació salarial de Badalona Comunicació entre tots i tots acabem votant a favor del pressupost perquè haurem fet un salt significatiu en defensar Badalona. I potser en Xavier García Albiol vol fer mà estesa amb aquesta voluntat de badalonisme. Aquí demostrarà si el badalonisme existeix o no.